Fa molts i molts anys a la ciutat de Natzaret hi vivia una jove anomenada Maria. Estava promesa amb en Josep, un fuster. Conten que Déu va voler fer arribar un missatge a la Maria i per això va enviar-hi un àngel. Aquest es va presentar davant d'ella per dir-li que tindria un fill varó al qual anomenaria Jesús i seria conegut arreu com el fill de Déu. La Maria i en Josep es van casar. Poc després, l'emperador Cèsar August va ordenar que tots els habitants del país tornessin a les seves ciutats. En Josep i la Maria, amb un embaràs molt avançat, van haver de viatjar 130 quilòmetres sobre un ruc per arribar fins a Betlem. Acabaven d'arribar, tot just acabaven d'arribar. No havien tingut temps de trobar una casa ni un lloc on resguardar-se, però la Maria es va posar de part. I així, enmig d'una nit plena d'estrelles i de màgia, va néixer un nen a la ciutat de Betlem, en un llit de palla dins d'un estable. De seguida la Maria el va cobrir amb teles i el va posar dins el pessebre perquè no passés fred. De sobte, van començar a entrar tots els pastors de la zona, que asseguraven haver estat alertats pels àngels. El Messies havia nascut per fi. Tothom estava content, i hi ha qui diu que fins i tot els peixos van ser més feliços aquell dia. Peinando entre cortina y cortina, los cabellos son de oro, el peine de plata fina. Pero mira cómo beben los peces en el río, pero mira cómo beben al ver al Dios nacido. Beben y vuelven a beber los peces en el río por ver al Dios nacer. Virgen está lavando y tendiendo en el romero, los angelitos cantando y el romero floreciendo. Pero mira cómo beben los peces en el río, pero mira cómo beben al ver al Dios nacido. Beben y vuelven a beber los peces en el río por ver al Dios nacer. Pero mira cómo beben los peces en el río, pero mira cómo beben por ver al Dios
Feia anys que s'esperava el naixement de Jesús i va córrer la veu tan ràpid com s'encén la pólvora. 3 savis d'Orient van travessar llargs quilòmetres en camell per fer una ofrena al nounat. Eren Melchor, Gaspar i Baltasar. Anaven seguint una estrella màgica que els va conduir fins a Betlem. Cadascun d'ells duia a les mans un petit cofre. Melchor duia or. Ell representava els europeus. En Gaspar, en nom dels asiàtics, va regalar-li encens al petit i en Baltasar va oferir-li mirra de part dels africans. Sabeu qui eren aquests 3 savis, oi? Exacte, els 3 reis mags d'Orient, que cada any recorren el món oferint a aquells qui s'han portat bé una mica d'il·lusió. Passen la nit de casa en casa repartint regals, una feina esgotadora, i és per això que cal deixar-los una mica de menjar i aigua pels seus camells. Visca els 3 reis de l'Orient, que porten torrons a tota la gent i una botifarra per la meva dent. Els reis de l'Orient porten coses, els reis de l'Orient porten coses a la gent. Els reis de Sant Celoni porten coses, els reis de Sant Celoni porten coses. El dimoni, Els reis de Viladecans porten coses, els reis de Viladecans porten coses. els infants, Els reis de Gimenells porten coses, els reis de Gimenells porten coses. visca els 3 reis de l'Orient, que porten torrons a tota la gent i una botifarra per la meva dent. Què us ha semblat la història de Jesús i els Reis Mags? Confiem en que us hagi donat la il·lusió que es necessita aquestes dates. Cadascuna de les persones que han sortit en aquesta història us envia una abraçada immensa. Esperem que estigueu contents aquests dies, perquè és Nadal. Així que, bones festes i bon any nou! Vull anar en trineu per la diagonal, fer cagar els reis a cops de pal, fer ninots de neu, les calendaris de colors, de construir els pessebres amb llumetes de torrons. Som-hi optimistes! Que toqui la grossa sense haver-hi de jugar, o vés a buscar molsa al delta del Llobregat, anar a pescar un tió a prop de Maó.